Sí, sí, et dic que el resultat és anecdòtic al final, jo crec que ens tenim que quedar amb les sensacions que han estat molt bones i seguir amb aquesta línia. Sí que és veritat que tenim que agafar els hàbits competitius de guanyar sempre i això no ho tenim que perdre, però ja et dic que al final el resultat és anecdòtic i em quedo molt amb la feina dels nois, que ha estat excel·lent. Moltes coses encara per fer, per corregir, però anem en bona línia. Sí, al final ja comencem a veure coses als entrenaments, ja volem donar més minuts als jugadors que creiem que poden ser importants per nosaltres i ja comença a donar-li forma, ja portem 3 partits de pretemporada i de mica en mica doncs ens estem apropant al primer partit de competició, que és on volem estar ja al 100% o acostar-nos al 100%, i és una mica la idea de que aquests jugadors vagin acumulant ja minuts. Bueno, sí que és veritat que hi ha jugadors que han vingut aquí per ser importants i lògicament el que estem veient als entrenaments és que hi ha jugadors que poden estar per davant d'altres, però el que estic més convençut de tot és el grup que estem fent, la comunió que hi ha dins del vestidor i després els minuts que ens estan donant també els jugadors del filial, que jo crec que ara mateix necessitem aquests minuts de refresc que avui ens han donat. I és important al final no quedar-te només amb l'11 inicial, perquè al final tindrem que tirar de tot el grup i hi ha encara alguna incorporació, més els 2 fitxatges que han vingut nous ara, que seran importants segur. O sigui que al final l'important no serà l'11 inicial, l'important serà el grup, segur. Sí, però com Rubén ha donat un passet també Marro, que esperem que sí, Don Gompi també, que ha estat lesionat avui, però hi ha molts jugadors que per sort jo crec que tenen molta qualitat i molta personalitat per tirar aquest projecte endavant, i és el que volem, no només dependre d'un o 2 jugadors, tenim que dependre, com he dit abans, de tot el grup, que és al final on tenim que fer la força nostra. No, la idea de Cortés era aquesta, era que comencés la segona part i després treure'l al final. Sí que és veritat que és el primer partit, porta només 10 dies entrenant amb el grup, una setmaneta, i no ho volíem fer forçar més. I Gompi va sentir una estrabadeta l'altre dia al partit del Barça i també hem preferit ser cautelosos amb aquesta pretemporada i intentar evitar riscos i lesions. Sí, és el que estàvem buscant, lògicament, una mica de múscul, de cames, d'energia al mig del camp, i estem molt convençuts que Arthur ens donarà el nivell i és el que volem. I després en Trapero també, un central amb envergadura que ens doni una mica de potència amb el joc aeri, amb els duels, i només que vinguin a sumar, això és el més important, que vinguin amb ganes, amb ambició, i que s'uneixin al grup de la mateixa manera que estem treballant. Bueno, estem parlant dia a dia i al final el que estem veient una mica és també van bé que vagin passant aquestes setmanes primeres per veure una mica el que tenim una mica més de mancança. I sí que és veritat que amb la lesió de Peque se'ns ha limitat una mica aquests jugadors ofensius i esperem o estem mirant que siguin jugadors una mica més de variant ofensiva. Sí, això és el que volíem des de principi, crear una mica del vincle amb l'aficionat i espero que no es perdi, inclús que augmenti aquesta connexió, aquesta comunió que hem de demostrar. I sobretot nosaltres, la nostra responsabilitat, jo com a entrenador i els jugadors, és que han de donar tot per la samarreta del Sabadell i que els aficionats es sentin orgullosos de l'equip i anirem en aquest camí.